Sí, un partit no podem dir fàcil, perquè cap partit és fàcil, però sí després de que ha anat avançant el partit, doncs millor, perquè ens hem posat per davant i tot ha anat més fàcil quan passaven els minuts. Un bon test per vosaltres de cara al futur? Sí, un bon test, perquè portàvem 2 anys sense fer un partit amistós i tenim que activar les seleccions femenines que també formen part de la Federació Catalana. Bueno, per a nosaltres ha sigut una experiència molt positiva, perquè és una selecció molt jove, que hem començat a entrenar aquest any per primera vegada, i per a nosaltres ha sigut, jo repito, molt important jugar contra una selecció tan bona com a Catalunya, i bueno, treballant, fent les nostres cosetes, i bueno, molt orgullós i molt content del treball que han fet les noies, no?